Alèxia i Joan Martí i som alumnes de CIES Cap de Llevant. A continuació us explicarem una mica sobre la construcció. Els antics talaiotis construïen taules i talaiots i ara a continuació us explicarem una mica els materials que empraven i com construïen. Els materials que empraven eren terra, fusta, troncs, cordes i depèn de l'època ja tenien ferro. La seva manera de construir era molt complexa. Una tècnica que tenien per construir era que feien un forat al terra i amb cordes estiraven la pedra per posar-la recta. Després feien una muntanya d'arena i troncs damunt. Els troncs servien com unes rodes i amb la pedra la feien rodolar per damunt dels troncs i quedava dalt. A l'hora de construir talaiots posaven pedres unes sobre altres així successivament i l'empraven per a vigilar. Per les teulades empraven palla i llenya, per això no es troben restos de materials de les teulades